allunyats de les ones és una necessitat per les persones que tenen electrosensibilitat. Avui en parlarem. També us ensenyarem una plataforma de vídeos triats expressament per fer la migdiada perfecta. I coneixerem la cara més digital de Maria Fernández. Benvinguts al Generació Digital. Avui comencem el programa en unes coordenades que hem escollit a consciència. No ha estat fàcil trobar un espai com aquest on no hi hagi cobertura mòbil. Som al racó del Malniu, al Bruc. Entrar en una zona com aquesta a moltes persones els genera una certa angoixa i un sentiment d'incomunicació, però hi ha qui precisament necessita viure en un espai com aquest lliure d'ones. Viatgem fins als Estats Units, a Virgínia, per trobar el refugi tecnològic de Green Bank, un poble on no hi ha ni telèfons mòbils ni xarxes wifi. El motiu és aquest radiotelescopi que, per funcionar, necessita un espai lliure d'ones electromagnètiques. Les persones que hi habiten han decidit viure sense dispositius, però n'hi ha d'altres arreu del món que s'hi han vist obligades. Són les persones afectades d'electrosensibilitat. L'Hospital Clínic de Barcelona ja fa 10 anys que rep pacients d'aquest tipus. El doctor Joaquim Fernández Solà és un dels pioners a l'Estat en el tractament d'aquest trastorn i ens explica en què consisteix exactament. L'electrosensibilitat és un trastorn que ha aparegut en els darrers anys, en el qual algunes persones sensibles tenen símptomes quan s'exposen de manera propera o de manera continuada amb radiacions electromagnètiques, i estem parlant de les radiacions quotidianes, les que tenim en el nostre entorn habitual. El wifi, el telèfon mòbil, l'ordinador, la placa d'inducció, el microones. El problema d'aquest trastorn, segons el doctor, és que no està reconegut per l'Organització Mundial de la Salut i que els seus símptomes es poden associar a altres malalties comunes. Els més freqüents són d'esfera neurològica, mal de cap, sensació de confusió, cansament, insomni, però també poden ser símptomes irritatius. Poden tenir irritació dels ulls, del nas, poden tenir molèsties a la gola, sensació d'ofec, nàusees, és a dir, un conjunt de símptomes que cap d'ells és específic, però que tenen la característica de que quan s'exposen empitjoren i quan no s'exposen milloren. I exactament això és el que va passar a Montse Ferrer, una veïna de Mataró de 56 anys que des que li van instal·lar una antena a prop de casa seva assegura que li van començar els símptomes. A la nit vaig començar a sentir un mal de cap terrible, com si em tallessin el cap pel mig, i la meva temperatura pujava i jo feia l'efecte atèrmico, com quan vas al sol, que fa molta calor, que fas per no cremar-te, el cos sua. I vaig consultar-ho al metge i em va dir: mira, jo crec que això són la contaminació electromagnètica, les radiacions que venen de les estacions base de telefonia mòbil que t'estan afectant. Jo faria posar distància. Amb un mesurador d'ones electromagnètiques va comprovar la radiació a la qual estava exposada a la seva habitació. Era 10 vegades superior a la que aconsellen els metges especialitzats. Va ser llavors quan va decidir traslladar el dormitori al menjador. Va instal·lar una persiana d'alumini i també se les va enginyar per crear aquesta mena de pantalla per reduir l'impacte de les radiacions. Segons el doctor Fernández Solà, a Catalunya hi ha al voltant de 8.000 persones afectades d'electrosensibilitat. De fet, ja n'han arribat diversos casos als jutjats, com el d'una administrativa que recentment ha sol·licitat una pensió per incapacitat, o el testimoni de l'escriptora francesa Marine Richard, que va ser declarada la primera afectada per hipersensibilitat electromagnètica pel Tribunal de Tolosa. Al llarg d'aquests anys, per vetllar pels interessos dels afectats, s'han erigit diverses associacions a Catalunya i una d'elles és Apkira, que lluita a través de la via legal. I el vostre objectiu principal passa per derogar la llei actual de telecomunicacions. Aquesta nova llei del 2014 deixa posar antenes de telefonia mòbil per tot arreu. Nosaltres creiem que aquestes antenes que es tenien que posar a llocs específics. Què faríem, per dir alguna cosa, a la zona de Vic? Tenim aquests problemes de les antenes a dintre el poble. Estem sol·licitant-les que estiguin a fora del poble, perquè no és necessari. Doncs aquesta solució comportaria que per arribar als usuaris que estan al carrer o a les seves llars
aquestes antenes que estiguessin més lluny haurien d'emetre amb més potència per arribar amb el mateix nivell de senyal que actualment tenen. Amb la qual cosa, a part de que en alguns casos no es podria cobrir de forma correcta, a més s'hauria de fer amb més potència. És un tema, el de l'efecte de les ones, que genera opinions molt contraposades i del qual de ben segur tornarem a parlar. Cada vegada preocupa més persones i potser per això hi ha empreses que hi han vist una oportunitat. Aquests abrics no només serveixen per protegir-se del fred. Estan fabricats amb un teixit que no deixa passar les ones electromagnètiques. Així, quan ens posem el mòbil a la butxaca, automàticament es queda sense cobertura. Els va confeccionar un dissenyador japonès i, de moment, s'ha quedat en una prova de concepte. Les mares i pares que esperen un fill són els més preocupats a aconseguir que el seu entorn sigui el màxim de sa. Per això hi ha empreses que fabriquen peces de roba com aquestes, pensades per protegir el fetus de les ones electromagnètiques. Per als homes també hi ha roba protectora. Aquests calçotets van triomfar fa poc al CES de Las Vegas. Estan fets amb fibres de plata i cotó, un material que asseguren que arriba a bloquejar el 99% de la radiació de mòbils i wifi. Si al teu armari ja no hi cap res més, una altra opció és protegir només la butxaca dels pantalons on portes el telèfon. Això és possible amb aquests adhesius que es poden planxar allà on es vulgui. I per últim, una aplicació. Evidentment no ens protegeix, però sí que ens indica quins aparells emeten ones i amb quina intensitat. Els mòbils intel·ligents ho poden mesurar gràcies al mateix sensor que fa funcionar la brúixola. Però si voleu més precisió, un detector professional acostuma a percebre més tipus de radiacions. Shia LaBeouf, actor conegut per la saga de pel·lícules Transformers, ha decidit muntar una càmera web al carrer que emet en directe les 24 hores del dia. Shia ha convidat tothom que ho vulgui a posar-se davant la càmera per cridar "He will not divide us", en clara referència a Donald Trump. El vídeo en directe es pot consultar a tot el món i assegura que no deixarà d'emetre's fins que el president nord-americà abandoni la Casa Blanca. Els missatges que anuncien els efectes nocius del tabac són cada vegada més presents. Una cadena de farmàcies sueca ha instal·lat un cartell que estossega cada vegada que algú hi fuma a prop. El cartell compta amb un detector de fum i el resultat, com veieu, és bastant efectiu com a recordatori. I avui acabem aquesta repassada per les xarxes amb una nota trista, perquè ens ha deixat un dels gossos més famosos d'internet. En Gabe tenia el seu propi perfil a Facebook, però va ser a YouTube on va començar la seva fama. Internet va convertir els seus lladrucs en remixos de cançons que van triomfar a la xarxa i que fan que el llegat d'en Gabe continuï ben present a internet després de la seva desaparició. Ella és la Maria Fernández Vidal, la cara dels esports del TN Vespre, i aquest és un dels seus professors de música. Toco la guitarra, el piano, la bateria, i la bateria, sobretot, que és el que soc més novata, m'agrada molt mirar primer gent que ho fa molt bé i llavors gent també que t'ensenya algun truc o alguna cosa. O sigui que estàs aprenent gràcies a YouTube. Sí. No, vaig a classe.
Però, a més, a YouTube, el meu profe ja m'ho ha dit alguns cops, mira't aquesta versió que està molt bé, o aquest bateria que ho fa molt bé i tal. Llavors, també complemento, però vaig a classe. I a tu, Maria, et veurem algun dia a YouTube? Ui, no. Això de penjar-me a mi mateixa no ho he fet mai i no ho veig complicat. Parlem d'una altra bateria, la del mòbil. També la controles tant? Jo pateixo massa d'hora ja. Jo quan ja estic al 50% penso, ai mare, ara on vas? Podràs carregar el mòbil, no podràs carregar-lo? Sí que quedar-me sense bateria és com una de les pors que tinc. Mira, ves quina tonteria, no? I els grups de WhatsApp, com els portes, Maria? Els tinc en silenci. Et diria que el 90% els tinc en silenci. I em posen bastant nerviosa. Hi ha una cosa que no entenc, que és quan algú diu Bon Nadal i tothom diu Bon Nadal, Bon Nadal... No ho entenc. Amb l'afegit que si hi ha alguna cosa important i quan el vas a consultar hi ha 48 missatges, te l'acabes perdent. Saps que sempre pots fer un La Maria ha sortit del grup? No, això ja em fa més cosa, em sap més greu. D'aquests grups a vegades que es creen per coses puntuals, el regal de no sé qui, soc de les últimes en sortir sempre, perquè em sap com greu per qui ho crea. I acabem. Mentre tu no publiquis els teus concerts, quin vídeo en recomanes mirar? Mira, últimament estic una mica enganxada a mirar els carpools, karaokes del James Corden, d'aquest programa, d'aquest Late, que el que fa és pujar-se al cotxe i pujar-hi un cantant i entre tots dos van cantant allò, doncs, algunes cançons conegudes i la veritat és que és molt... A mi m'agrada molt, fa molta gràcia. And we'll keep on fighting till the end. Hard notes. Yes. We are the champions. We are the champions. I n'he vist un últimament del Bruno Mars, que ha tret un nou disc fa poc, i m'agrada molt, perquè a més allà també veus una mica l'artista com més, no? Perquè no té res més que estar ell allà al cotxe. I aquest m'agrada molt, us el recomano. Uptown funk you up. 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 Quan comprem al supermercat tenim un munt de productes a l'abast, però, en canvi, trobem poca informació de què hi ha al darrere. Precisament això és el que pensava en Tabaré, que ha convertit aquesta inquietud en una aplicació. Havíem estat més d'un any treballant en un documental sobre economia i sobre medi ambient, etc. I d'aquí va sortir la idea de dir, com pot ser que encara no existeixi una cosa així, algú on tu puguis informar-te realment què hi ha darrere de tots aquests productes. A Bauit comparen l'aspecte ètic, les marques i els seus productes. L'aplicació els posa una nota segons l'impacte que tenen en 3 camps: la salut, el medi ambient i la societat. Per obtenir la informació només cal enfocar la marca o el codi de barres. Això permet comparar diversos productes ràpidament. La gràcia de l'app és que la gent pugui anar al supermercat i tant identificar productes mitjançant el codi de barres. Només escanejant el codi de barres o l'etiqueta del producte pugui accedir als balanços d'aquell producte en específic i veure tota la informació que hi ha darrere d'aquell producte. L'aplicació també suggereix altres productes similars amb més bones puntuacions, per si el que havíem escollit no ens convenç. Per ara, a la base de dades hi tenen gairebé 7.000 productes. Inclou aliments, productes de cosmètica, de neteja i tecnològics. Cada article s'avalua utilitzant fonts diferents. Des d'aquí combinen informació provinent d'anàlisis de laboratoris, d'ONGs i de les mateixes empreses per fer les valoracions. Tot plegat, asseguren, per aconseguir que el consumidor pugui comprar d'una manera més responsable. Samsung ha volgut donar explicacions sobre el cas de les explosions dels Galaxy Note 7. La companyia coreana assegura que ha creat un laboratori especial per investigar més de 200.000 telèfons i esbrinar les causes de tot plegat. La conclusió que presenten és que primer hi va haver un problema de disseny i que amb la segona tirada de bateries, que van fabricar en peces, hi va haver un error en la soldadura que provocava un curtcircuit i feia explotar la bateria. Una vegada més, el Congrés de Govern Digital ha reunit els responsables tècnics de les principals administracions públiques catalanes, empreses del sector i diversos experts.
L'objectiu d'aquesta trobada, que es va fer al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, és debatre com han de ser les infraestructures per permetre una gestió pública més eficient i una administració oberta i innovadora. Les ulleres de realitat virtual de PlayStation ja permeten veure vídeos de YouTube en 360 graus. L'última actualització de les PlayStation VR permet accedir al catàleg d'aquest tipus de vídeos, que no para de créixer exponencialment. La vida moderna potser us fa anar tot el dia amunt i avall, carregats i amb presses. Amb un ritme així és fàcil oblidar-se alguna cosa de tant en tant. Si no tens algú a prop que t'ho vagi recordant tot, sempre pots fer servir aquests adhesius. Guiarai t'ajuda a repassar que no t'hagis deixat res enrere cada cop que tornes a posar-te en marxa. Abans de sortir, obres l'aplicació i comproves que tot el que necessites és dins la motxilla. Si trobes a faltar alguna cosa, el sensor t'ajuda a localitzar-ho per proximitat. Per poder fer el recompte, podem escollir aquest lector, que va connectat al mòbil o una carcassa que, a més, et carrega el telèfon. Els vídeos d'animals a internet, ja ho sabeu, generen una mena d'efecte hipnòtic. És impossible apartar la mirada de la pantalla quan algú fa play i apareix un gatet. Hi ha canals a YouTube com aquest que són autèntics especialistes dels animals entranyables. Si no teniu el son tan fàcil com aquests protagonistes animals, us proposem una altra mena de vídeos, els d'aquesta plataforma catalana. Us heu avorrit? I ara? Pels que encara sou aquí, aquest és un dels continguts que podeu trobar a Napflix, una plataforma digital que agrupa alguns dels vídeos més lents i avorrits d'internet amb un clar objectiu. Ajudar les persones a desconnectar i a que puguin dormir. El Víctor i un altre soci són dos publicitaris que, a mig camí entre els Estats Units i Barcelona, han creat Napflix, una idea que neix d'un repte professional. Cada any tenim un repte de comunicació i aquest any va tocar Netflix i el que volíem era trobar una plataforma digital on aquell contingut que sempre ens ha acompanyat en les becaines o per descansar tingués una cabuda. El portal web és gratuït i no necessita registre. Ofereix una gran varietat de vídeos ideals per fer la migdiada, un concepte que ha travessat fronteres. I al final és algo que està en el dia a dia de nosaltres i té aquest punt de simpàtic, que crec que ha pogut fer que tingui tanta difusió arreu del món. S'hi pot trobar una espelma consumint-se, un campionat mundial d'escacs, una lectura de 8 hores del Quixot, una finestra mentre plou durant 2 hores, un pollastre rostint-se i fins i tot un concurs de gossos d'atura. Tot això, però, de material ja existent a YouTube. La part principal és de l'agafem de YouTube, però sí que és cert que tenim 2 pel·lícules, que és el contingut original, que una és Subway i l'altra és Central Park, que són planos fixes, un del metro i l'altre del llac de Central Park. El funcionament és molt senzill, només cal entrar al web i clicar dins les categories al vídeo que volem veure. Una fórmula fàcil, però amb recorregut. De moment, Netflix no és un model de negoci, és una idea amb molta notorietat. L'objectiu, òbviament, s'ha assolit, que era donar-nos més notorietat als fundadors, però sí que és cert que ha tingut tant de soroll, tenim molt bones visites i tenim molta repetició i mai se sap cap a on anirà. Doncs ja ho sabeu, avorrir-se no és delicte. I si alguna vegada us costa dormir i no teniu cap llar de foc, cap problema. Teniu 2 hores d'això. Bona migdiada. Esperem que no us hagueu adormit perquè per acabar el programa us hem preparat un final trepidant. És una de les últimes aventures d'en Devin Supertramp, un habitual del programa i un especialista en bogeries extremes. Aquesta vegada ha decidit convertir una excavadora en una atracció només apta per als més atrevits. Així acabem. Tornem la setmana que ve amb més històries. Adéu-siau. Here we
tramp doing something we've never done before. We're having fun. So let's see what happens. I'm scared. My heart's already beating, guys. You gotta approach the shot with confidence. Confidence level 1,000 right now.